jo estic millor dreta. Bueno, doncs, si us sembla, comencem ja. Moltes gràcies per venir. Des d'arran convoquem aquesta xerrada perquè una mica el que volíem era explicar què va passar des que va morir Franco fins a aquesta Constitució, perquè ens diuen que aquesta Constitució representa un estat social, democràtic i de dret, i quin va ser el període històric, en quin context es va produir això, i perquè nosaltres entenem que en cap cas representa aquest tipus d'estat, i què suposa això avui en dia tindre aquesta Constitució i com afecta una mica a l'estat espanyol. Llavors, tenim amb nosaltres la Violeta Jani, que és professora de la UDL, i ens explicarà una mica la cronologia històrica, i després farem 4 apunts dels 4 drets bàsics que tenim recollits a la Constitució espanyola i com aquests es troben vulnerats o com aquests es troben afectats al nostre dia a dia. Doncs moltes gràcies. A veure, abans que res, gràcies per haver-me convidat. A més, això ens permet treballar en un dia en què nosaltres no tenim res a celebrar. He titulat la xerrada Imposicions i renúncies perquè una mica el que jo faré serà veure quin és tot el context que d'alguna manera porta al 1978 a fer aquella mena de gran pacte que en diem Constitució espanyola. En tot cas, el primer que voldria apuntar, i aquí a veure com ho hem de fer, aquí. El primer que voldria apuntar són aquestes dues idees al voltant de les quals s'emmarca la Constitució. Per una banda, és que estem davant del que en diríem una concepció sacralitzada de la Constitució. És a dir, molt difícilment s'ha pogut fer des dels diferents organismes o des dels diferents agents socials, molt difícilment s'ha pogut fer el que en diríem una revisió crítica de tots aquells canvis que es van succeint en tots aquells anys i que culminen al 78. Sempre que es recorda la Constitució del 78, i avui n'és una bona mostra, sempre es fa amb la voluntat, diguem-ne, de sacralitzar-la, amb la voluntat, diguem-ne, de posar-la en un lloc pràcticament intocable. Per tant, aquesta seria una primera idea que crec que és important que tinguem en compte. I després l'altra, que teniu aquí a la dreta, és que parlar de la Constitució i del camí que es porta fins a arribar a la Constitució és parlar d'un procés d'amnèsia històrica i social. Quan mor Franco, el 1975, mor i aleshores tot el procés que s'intenta de portes enfora, s'intenta endegar, és com si es partís de zero. És a dir, no es ve d'una dictadura, el passat s'oblida sistemàticament, i fins i tot això ho podríem fer arribar fins i tot als nostres dies, es parteix de zero, es ve, diguem-ne, d'un passat que pràcticament no ha existit i a partir d'aquí s'intenta legitimar una nova situació. Per tant, com dic, és un procés també d'amnèsia històrica i social. La transició no té, és a dir, venim d'un passat que no hi ha cap adversari, venim d'un passat, diguem-ne, que blanc en aquest sentit, no ha tingut cap mena d'oposició, i això també, insisteixo, dibuixa bastant aquesta mena d'oblit evidentment intencionat i institucionalitzat, que condueix a la Constitució del 1978. Si haguéssim de buscar un punt d'arrencada, diguem-ne, en els últims anys del franquisme per arribar fins a la Constitució, a mi em sembla que un bon punt d'arrencada és el 1973, ja estem a les acaballes del franquisme, i es produeix en aquests últims moments, es produeix el que en podem dir una bunquerització, tota una involució de la dictadura. És ben cert que la violència política i la repressió de la dictadura és una cosa que no desapareixerà mai en tots els anys del règim franquista, però també és ben cert que en els anys 50 i 60, per la necessitat d'oferir una imatge cap a l'exterior més edulcorada, podríem dir que la intensitat de la repressió, la intensitat de la violència política baixa. Però en els últims moments
de la dictadura, aquesta intensitat encara s'eleva molt més que en els anys anteriors, de manera molt similar dels inicis de la dictadura. Per això en parlem de bunquerització i d'involucionisme. I en aquest sentit hem de fer, evidentment, una obligada referència a l'atemptat el 20 de desembre del 1973 contra Carrero Blanco per part del comando Chiquiadeta. Carrero Blanco era el cap de govern i deixeu-me dir entre parèntesi que era el primer cap de govern que tenia la dictadura, perquè fins al 1971 Franco havia acumulat tot el poder legislatiu, el poder, per exemple, de nomenar els membres del Tribunal Suprem, era cap del govern. Hi havia una extraordinària concentració de poder en la persona de Franco. El 1971 ja és una persona que està bastant deteriorada i aleshores nomena el seu primer cap de govern, que és Carrero Blanco. Que jo sempre dic que si hi havia algú més franquista que Franco en la dictadura era el propi Carrero Blanco, amb la qual cosa, com és fàcil d'imaginar, aquest atemptat va tenir tota una càrrega simbòlica realment molt i molt important. I a partir d'aleshores es desenvolupa tota una bunquerització, s'accentua, insisteixo, la repressió del règim, i aquí us he posat alguns exemples que d'alguna manera ens ho dibuixen. Per exemple, la caiguda dels anomenats 113 de l'Assemblea de Catalunya, l'Assemblea de Catalunya que era una àmplia plataforma que aglutinava a diverses formacions polítiques antifranquistes de Catalunya, tenen una important caiguda a l'octubre per aleshores, per tant estem davant d'una bunquerització molt important, amb la caiguda dels 113. Estem també, tot i aquí a la pantalla no es veu massa bé, però estem també amb què el govern decreta l'estat d'excepció a Biscaia i a Donòstia, també com a conseqüència d'aquest involucionisme, i sense cap mena de dubte que si fem un rapidíssim repàs amb aquesta bunquerització hem d'esmentar l'execució de Salvador Puig Antich, militant del MIL, Movimiento Ibérico de Liberación, el 2 de març del 1974. Com bé sabeu, és l'últim executat al garrot vil durant la dictadura franquista, i malgrat les pressions internacionals que procedeixen de diferents bandes, no es va poder evitar la seva execució. Per tant, podríem dir que, d'alguna manera, el franquisme, i aquí té la seva mena de culminació quan el 27 de setembre del 1975 s'afusellen a dos militants d'ETA i tres del FRAP, podríem dir que d'alguna manera, quan mor Franco, mor de la mateixa manera que ha començat, gairebé 40 anys abans. És a dir, mor imposant la repressió i imposant la violència política com una metodologia d'actuació. Per tant, podem dir que això marcarà també molt indefectiblement tot el que vindrà a continuació. I tot el que vindrà a continuació, recordeu que diem, s'assenta en un passat que es pretén sistemàticament ignorar. Aquí, a més, abans de no acabar de matar Franco i continuar amb els anys posteriors, aquí penso que hem de fer una petita referència amb un element del qual gairebé no se'n parla mai, per motius més que obvis, i que penso que és un dels elements que són més importants per entendre tot aquest context, que és la primera generació de terrorisme d'Estat. Tota aquella guerra bruta de l'Estat contra determinats moviments és una cosa que ja comença a covar-se en els últims anys del franquisme i és un element transversal que presideix d'una manera molt clara tot el procés de construcció de l'Estat postfranquista. Què vull dir amb això? Vull dir que ja en l'època de Carrero Blanco es crea el que en el seu moment se'n va dir SECET, Servicio Espanyol, i no me'n recordo de què més, que és l'actual CNI, que és el Centro Nacional de la Inteligencia. Dit d'una altra manera, els serveis d'espionatge, sí, diguem-ne que la CIA en versió espanyola.
Carrero Blanco considera que s'ha de lluitar contra ETA i contra tots aquells moviments no addictes a l'Estat a través d'una guerra bruta. Fins aleshores, aquesta repressió s'ha dut sistemàticament a través de les diverses forces d'ordre públic, però Carrero Blanco considera que això no és suficient. Cal crear, com teniu aquí, una estructura paramilitar i parapolicial que evidentment teledirigida des de les estructures de l'Estat duia a terme tota aquesta guerra bruta, tot aquest terrorisme d'Estat. I és aleshores quan comencen, ja en els últims anys de Franco, a tenir connexions amb neofeixistes italians com Stefano Delle Chiaie, connexions també amb veterans francesos que han lluitat a la guerra d'Algèria, com Jean-Pierre Cherit. Jo us esmento aquests personatges perquè són molt, molt, molt importants dins de tot el que seria aquest terrorisme d'estat internacional. Aquests personatges, Stefano Delle Chiaie i Jean-Pierre Cherit, per exemple, seran d'alguns dels que estaran al capdavant de la AAA d'Argentina en els anys de la dictadura. Seran personatges que l'estat espanyol, tant dels primers moments després de la mort de Franco com després amb el govern socialista de Felipe González, l'Estat els contractarà com a mercenaris de luxe per dur a terme determinades accions. Jean-Pierre Cherit, sense anar més lluny, després el recuperarem perquè serà la persona que matarà a Argala el 1978. En definitiva, comencen ja totes aquestes connexions amb aquests mercenaris, diguem-ne, de primera divisió i comencen, ho lamento perquè aquí a la pantalla no es veu massa bé, comencen ja a formar-se tota una sèrie de grups que es diuen ATE, ATE vol dir Antiterrorismo ETA, comencen a formar-se grups també com la AAA, a semblança de la d'Argentina, la Triple Alianza Apostòlica Anticomunista, comencen a sorgir grups com el BBE, el Batallón Vasco Espanyol, i tot això és el caldo de cultiu extraordinari del que després coneixerem com a GAL, a l'època del Felipe González. Tot això, només un petit apunt per després poder continuar, tot això, els diferents grups aquests, ATE, BBE, AAA, són sempre els mateixos, estem sempre parlant de les mateixes persones, moltes de les quals després estaran a dins del GAL. El que passa que, per tal de fer com a maniobra de distracció i despistar a l'opinió pública, sempre les seues diverses accions contra militants d'ETA o d'altres militants antifranquistes seran reivindicades amb sigles diferents, perquè això davant de l'opinió pública crearà la idea que estem parlant de diferents grups, sí, que potser d'alguna manera no tenen cap mena de connexió els uns amb els altres, però estem parlant sempre de les mateixes persones. Per tant, en aquests anys, insisteixo, parlar de la primera generació, en dic primera generació perquè després la segona, evidentment, és l'època del GAL. Parlar de la primera generació de terrorisme d'estat és parlar d'un element, d'una variable que està present en tot aquest procés de construcció de l'estat postfranquista. Ara sí que, un cop ja fets aquests aclariments, ja hem pogut matar a Franco el 20 de novembre del 75. Com es diu moltíssimes vegades, Franco mor al llit, i això no és una frase feta. Vol dir que Franco mor amb tot el poder polític concentrat en les seues mans i deixeu-me dir de pas també amb una gens menyspreable passivitat de bona part de la població. I això, doncs, evidentment, també cal tenir-ho molt en compte per valorar aquests anys que vindran a continuació. 2 dies després, el 22 de novembre, Juan Carlos de Borbón accedeix com a cap de l'Estat i, com bé sabeu, és una consideració resolta personalment per Franco. És a dir, que la reinstauració de la monarquia es fa a partir d'un clar continuisme que, insisteixo, resol personalment Franco. Per fer-ho molt curtet, ja al 1947, per tant encara en plena postguerra, Franco havia emès una llei que deia, entre moltes altres coses, que Espanya és un reino. No havia aclarit res més en què havia de consistir, però ja ens deixava clar
que un cop s'hagués mort això seria un reino. I després, finalment, el 1967, trau una altra llei, la Llei Orgànica de l'Estado, en què aleshores sí que resol que el seu successor serà Juan Carlos de Borbón. No cal entrar ara explicant detalls de totes les seues maniobres, de per què no va escollir el pare de Juan Carlos, per què no va escollir amb una altra branca dels Borbons, és igual. En definitiva, Franco personalment resol que el seu successor sigui Juan Carlos, per tant no és cap mena d'exageració si diem que evidentment la democràcia aquesta que intenten encetar a partir d'aleshores es construeix a partir del continuisme. Perquè realment la voluntat, com teniu aquí, és que sigui una democràcia tutelada. Una democràcia tutelada que vol dir que des del poder controlen i dirigeixen tot el procés. Per això us he posat allí la transició via transacció, perquè sempre es parla de transició, però en definitiva no deixa de ser una simple transacció, un simple, diguem-ne, una mena de canvi de mans i poca cosa més, perquè des del poder es controlarà sempre i es negociarà, etc., tots els diversos passos que s'hagin de seguir. I també l'altra característica que hem d'esmentar és que tot això anirà acompanyat d'una contundent política d'ordre públic. Només una anècdota. En aquells moments, en el primer govern de la monarquia, que està presidida per Carlos Arias Navarro, el ministre d'Interior és un senyor que vosaltres coneixeu perfectament, Manuel Fraga Iribarne, que a més farà molt popular una frase que deia «la calle és mía». A veure, quan parlem d'aquesta contundent política d'ordre públic estem parlant de víctimes, víctimes mortals, víctimes, persones que sortien al carrer a manifestar-se, ja mort Franco, ja sigui per qüestions polítiques, per qüestions laborals, etc., i que això es resol amb una contundent política d'ordre públic amb una sèrie de víctimes mortals. I torno a insistir, el màxim responsable de tot això era Fraga Iribarne, com a ministre de l'Interior. Per tant, seria molt interessant veure, quan ara no fa pas gaire es va morir el senyor Fraga Iribarne, veure els diferents tractaments informatius que es feien sobre la seva figura, com si fos realment un autèntic salvador de la democràcia, quan realment aquest senyor, a més, havia tingut papers molt destacats en la dictadura, ja havia estat ministre durant la dictadura de Franco, continuarà sent després ministre en el primer govern de la monarquia i a més té unes quantes víctimes i uns quants morts a les seues espatlles. Ben aviat, aquest primer govern de la monarquia, que està presidit per Carlos Arias Navarro, popularment conegut com el Carnicero de Màlaga, deixeu-me-ho dir entre parèntesis, perquè aquest senyor havia estat governador civil de Màlaga durant molts anys i pel que es veu s'havia guanyat a pols aquest sobrenom del Carnicero de Màlaga, no cal ser massa espavilat per saber per què. Doncs aleshores, com us dic, pocs mesos després, al juliol del 76, és substituït per aquest senyor d'aquí, per Adolfo Suárez. Per què és substituït per Adolfo Suárez? Doncs bàsicament Juan Carlos decideix substituir-lo perquè realment aquell primer govern de la monarquia ha arribat amb aquella contundent política d'ordre públic que us deia, ha arribat amb uns nivells d'impopularitat molt grans. La societat, tot i que comentàvem abans de la seva passivitat, la seva escassa mobilització, la societat en general veu amb molt pocs bons ulls la monarquia borbònica, veu amb molts pocs bons ulls tota aquesta contundent política d'ordre públic i aleshores decideixen fer aquest canvi, en definitiva, per dir-ho ras i curt, per salvar a la monarquia. Si Juan Carlos decideix fer aquest canvi de cromos és exclusivament per salvar, diguem-ne, institucionalment la monarquia. Escullen a Adolfo Suárez, que té un perfil d'entrada més amable. És un home que ve directament del règim també, és inequívocament franquista i inequívocament falangista. Per tant, també deixeu-me dir, el dia que es mori
també caldrà veure quin tractament informatiu se li dona a Adolfo Suárez, però insisteixo que té un passat inequívocament franquista i falangista, i aleshores compte, aquí llàstima que no ho podeu veure a la diapositiva, perquè us he posat Unión de Centro Democrático. Amb la pujada d'Adolfo Suárez al poder es crea el que se'n diu el Partit de la Transició. Es crea des de dalt, des del poder, un partit que es dirà Unión de Centro Democrático, dirigit per Suárez, amb la voluntat de controlar allò que dèiem i de tutelar tot el procés polític que s'endegui fins aleshores, i deixeu-me dir que encara ara, avui en dia, és un dels grans enigmes no resolts. La pregunta d'aquest enigma no resolt, com es va finançar la Unión de Centro Democrático? Un partit que surt del no-res, així, sense més ni més com un bolet, que ben aviat té una implantació molt important per tot l'estat espanyol i que evidentment havia de necessitar d'un capital molt, molt important per poder posar tota aquesta maquinària en marxa. És un dels grans enigmes encara no resolts. Se sospita que això li hauríem de preguntar, que no ens contestarien naturalment, ja hauríem de preguntar amb alguns d'aquells xeics àrabs amb els quals Juan Carlos és tan amic. És una de les hipòtesis en aquest sentit més plausibles. Bé, a partir del juliol del 1976 tenim un canvi de govern en la figura d'Arias Navarro cap a Adolfo Suárez i a partir d'aleshores comença allò tan complicat d'entendre, que és que la dictadura es transforma en democràcia. Allò que algunes vegades haureu sentit dir que el model de transició espanyol és un exemple modèlic i no sé què més, emblemàtic, etc., doncs tot allò que és absolutament sacralitzat i idealitzat consisteix justament en això. És a dir, s'agafa la dictadura i ella mateixa es transforma en democràcia. Una mica és allò, la multiplicació dels pans i els peixos del Nou Testament, perquè realment és una cosa molt, en aquest sentit, diguem-ne que miraculosa. Com se fa això? Doncs això es fa amb la proclamació per part del govern Suárez de la llei de la reforma política. Els propis procuradors en Corts, és a dir, les pròpies Corts franquistes, voten acceptar aquesta llei de la reforma política, una llei de la reforma política que aleshores donarà pas a unes eleccions a Corts constituents i d'aquí arribarem ja definitivament a l'elaboració de la Constitució. Per tant, com dic, d'alguna manera la idea més important és aquesta, que és que ha de ser la pròpia dictadura la que es transformi en democràcia a partir d'aquesta llei de la reforma política. Finalment, al desembre del 1976, té lloc el referèndum sobre la llei de la reforma política, per tal de... Això ho han votat les pròpies Corts franquistes, però clar, diguem-ne que per fer una petita, un petit embolcall que tingui més o menys una certa aparença democràtica, això se sotmet a referèndum i aleshores he volgut posar quins són els resultats a Catalunya i els resultats a Euskadi, perquè els resultats a Catalunya no difereixen de la resta de l'estat espanyol, participa un 74% de l'electorat amb un 93,4% a favor de la llei. Veuríem que això no és significativament gens diferent respecte a altres punts de l'estat espanyol. En canvi, sí que aquí hi ha un índex de participació molt menor a Euskadi pel que fa amb aquest referèndum sobre la llei de la reforma política, amb un 91% a favor de la llei. Per tant, sí que diguem-ne que en aquest cas la gent que va votar majoritàriament ho va fer com a la resta de l'Estat, però és ben cert que la seva participació va ser molt menor. A partir d'aquí, quins són els punts més importants a destacar? Ja s'ha culminat la reforma, amb la llei de reforma política, torno a repetir, és la pròpia dictadura que s'ha transformat en democràcia. A partir d'aquí ja es poden convocar aquelles eleccions, tal com teníeu a la diapositiva anterior, però aquí
aquí encara ens falta un element més per acabar de quadrar tot aquest cercle, que és legalitzar el Partit Comunista d'Espanya, l'autèntica bèstia negra del franquisme, cosa que es farà a l'abril del 1977. Ara bé, en contrapartida, el Partit Comunista d'Espanya es legalitza a canvi de què? Aquí també sento que no es pugui veure, però a canvi de què? Doncs a canvi de que Santiago Carrillo, en aquells moments secretari general del Partit Comunista d'Espanya, faci dues coses també d'una gran transcendència posterior. Acceptarà la monarquia i renunciarà a la ruptura democràtica. O dit d'una altra manera, acceptarà la monarquia i acceptarà també la llei de reforma política. Això té una importància posterior extraordinària, perquè, clar, això ens porta a una altra idea següent que és molt important. La dictadura s'està substituint per una democràcia tutelada, en la qual hi ha un govern d'una minoria de partits polítics que cada vegada no només s'allunyen més de la resta de la societat, sinó també de l'interior dels seus partits polítics. Tornant a l'exemple del Partit Comunista d'Espanya, podem imaginar-nos com podia sentar això amb aquells destacats i no destacats militants antifranquistes que havien militat al Partit Comunista d'Espanya, que havien patit presó, que havien patit tortures, etc. Sí, és a dir, antifranquistes de pedra picada. Ens podem imaginar amb aquells militants com els hi devia sentar que Santiago Carrillo acceptés la monarquia i també acceptés la reforma política. Santiago Carrillo va fer això d'una manera, diguem-ne, absolutament, podríem dir que unipersonal, sense tenir en compte quina era la gran massa i quin era el gran sentit del seu partit. Per això dic que és a partir d'aleshores, de tot aquest procés de transacció que s'està vivint, és a partir d'aleshores que es posa en evidència això, que estem en una democràcia tutelada on els partits polítics cada vegada s'allunyen més, però no només de la societat, que això és prou evident, sinó també de la seva pròpia militància. I cada vegada aquests partits polítics es converteixen en una mena de plutocràcia i en una mena, diguem-ne, d'oligarquia on només governa una selecta minoria dins del partit. I això, com dic, respecte al Partit Comunista d'Espanya es veu molt clar. Un cop legalitzat el Partit Comunista d'Espanya, doncs això és a l'abril, res impedeix ja, per tant, que 2 mesos després, al juny del 77, tinguin lloc les primeres eleccions legislatives, que seran les que després, a partir d'aquí, permetran elaborar la Constitució, i aquests són els resultats electorals. Per una banda, a l'esquerra, els resultats electorals del conjunt de l'estat espanyol, com podeu veure, un triomf molt important de la UCD, el partit, insisteixo, creat des de dalt, creat des del govern, no sabem massa bé de quina manera, i aquest AP d'aquí baix és l'Aliança Popular, és el precedent del Partit Popular. Ho dic perquè els més joves l'Aliança Popular ja no l'heu conegut, però que sapigueu que és el precedent del Partit Popular, liderat naturalment per Fraga Iribarne. I aquests són els resultats, els de la dreta són els resultats de Catalunya. Com podeu veure, la UCD coaligada amb Unió Democràtica de Catalunya, que encara no ha encetat aquell matrimoni tan fructífer amb Convergència. Unió Democràtica va coaligada amb UCD, com podeu veure té una representació extraordinàriament petita comparat amb el que té a la resta de l'estat espanyol, i els resultats més importants que hem de destacar és que a Catalunya guanyen les esquerres. PSC Congrés, en aquells moments els socialistes encara no s'han unificat amb el Partit Socialista de Catalunya com el coneixem avui en dia. Per tant, el PSC Congrés per una banda, el PSUC o dels comunistes catalans per una altra, i dins del pacte democràtic hi ha tota una coalició electoral on hi ha Convergència, que deixeu-me dir, en aquells moments Convergència no té res a veure amb la Convergència que coneixem avui en dia. Convergència en aquells moments s'autoproclamava socialdemòcrata. Ja ho sé que evidentment per una esquerra radical això de la socialdemocràcia és del tot insuficient, però deixeu-me dir que la seva socialdemocràcia d'aleshores no té res a veure amb el que s'ha anat convertint després. Al pacte democràtic tenim Convergència Democràtica, tenim el PSC Reagrupament, que de fet
qui serà la força política més important a les Terres de Lleida, a diferència del conjunt de Catalunya, i el Front Nacional de Catalunya. Per tant, com podem veure, els resultats difereixen molt entre l'estat espanyol i Catalunya. I és en aquest sentit que hem d'entendre l'operació Tarradellas. És a dir, des de Madrid el que veuen és que a Catalunya majoritàriament han guanyat les esquerres, unes esquerres que poden reclamar en fi, tot aquell estatut del 32, tota aquella legalitat republicana, etc. I això s'ha d'intentar desactivar d'alguna manera, s'ha d'intentar minimitzar d'alguna manera. I és en aquest sentit que des de Madrid, des del govern Suárez, s'idea la famosa operació Tarradellas, una cosa que d'altra banda amb ell ja li va de perles, perquè ell s'ha passat bona part de l'exili sol com un mussol, perquè ningú li ha fet cas, és veritat, sol com un mussol perquè ningú li ha fet cas, i perquè a més ha aconseguit una cosa molt diguem-ne difícil, que és enfrontar-se amb tothom, vull dir, a l'exili ningú s'adreça amb ell i a l'interior de Catalunya doncs tampoc ningú en vol saber res, vull dir que amb ell l'operació Tarradellas ja li va de perles en aquest sentit. Primer se'n va a Madrid, des del seu exili de Sant Martín le Beau, primer se'n va a Madrid i després se'n va a Barcelona, on designa un govern de concentració. Per tant, l'operació Tarradellas l'hem de veure com un intent de desactivar els resultats electorals a Catalunya, perquè el que es vol és minimitzar el potencial transformador que pot tenir en aquells moments l'esquerra catalana. Això sí de cas, després com que la Mercè hi aprofundirà més, això no ho saltaré. Un cop tenim ja les eleccions del juny del 77, doncs ja a partir d'aquí arribem a la recta final, que és l'elaboració de la Constitució, i aleshores aquí simplement havia triat alguns articles, però que vaig molt ràpida. La persona del rei d'Espanya és inviolable i no està sujeta a responsabilitat, la indissoluble unitat de la nació espanyola. Fixeu-vos sobretot en aquest tercer, diuen, en ningún caso se admitirà la federació de comunitats autònomes. Per tant, totes aquelles formacions polítiques, que aleshores eren unes quantes, que reivindicaven allà dels països catalans, doncs aquí queda prou clar que la Constitució això no ho contempla, no només no ho contempla, sinó que també ho rebutja. I després aquest altre article que us he posat aquí és un article que darrerament a Madrid els agrada molt de recordar, perquè aquí diu que si una comunitat autònoma no va pel camí que se suposa que ha d'anar, doncs el govern espanyol té, diguem-ne, la potestat, etc., d'anul·lar-la. Segurament que l'heu sentit moltes vegades últimament perquè en fan molta referència. Exactament igual com amb aquest altre article, que realment diu que les forces armades, etc., tenen com a missió garantir la sobirania i independència d'Espanya, etc. Amb això, per tant, ja amb l'elaboració d'aquesta Constitució, que d'alguna manera és l'exemple paradigmàtic de tota aquesta, diguem-ne, política de pactes, consensos, etc., arribem al referèndum sobre aquesta Constitució, que té lloc el 6 de desembre del 1978. Aquí us he volgut posar la fotografia dels 7 grans pares de la Constitució, perquè a més també il·lustra molt bé quin és el tarannà d'aquesta Constitució. Aquest senyor d'aquí, Jordi Soler Tura, en aquells moments militant del PSUV, però després destacadíssim socialista, Gregorio Peces Barba, un altre destacadíssim socialista, Manuel Fraga i Ibarne, que he de dir d'en ell, Miquel Roca i Junyent, Herrero de Miñón, en aquells moments destacat membre d'Alianza Popular, i aquest és el Pérez Llorca i el Gabriel Cisneros de la UCD. Per tant, diguem-ne que d'alguna manera aquests 7 pares il·lustren molt bé quin era l'esperit de la Constitució. Us he volgut posar els resultats del referèndum tant a Catalunya com a Euskadi, perquè un cop més Euskadi continua sent la nota diferent. A Catalunya la participació és del 67,9% amb un 90,5% a favor. Us he de dir que els resultats aquests no difereixen tampoc respecte de la resta de l'Estat. En canvi, a Euskadi, com podeu veure, sí que la diferència és extraordinària. Apenes va participar un 44% de l'electorat
i aquest és un argument, per exemple, que moltes vegades ells han fet servir políticament. Escoltin, la Constitució és que no la va arribar a votar ni la meitat de l'electorat basc, perquè apenas 44%, dels quals un 69% a favor. Vull dir que, com podem veure, la diferència és molt notòria respecte a la resta de territoris. Simultàniament us he volgut posar aquest esdeveniment perquè penso que il·lustra molt bé el que està passant de portes enfora i de portes endins. És a dir, de portes enfora s'està sacralitzant aquella Constitució amb aquell model emblemàtic de transició que s'intenta vendre, etc., però de portes endins està tenint lloc, sense pausa, tota aquella guerra bruta, tot aquell terrorisme d'estat. I és que, com podeu veure, pocs dies després d'haver-se aprovat el referèndum per la Constitució, Argala, José Miguel Beñarán Ordeñana Argala, un dels màxims ideòlegs d'ETA militar, és assassinat per un cotxe-bomba per part del batalló basco espanyol a la ciutat francesa d'Anglet. Deixeu-me dir, entre parèntesi, allò que comentàvem abans, l'autor material va ser Jean-Pierre Chérif, contractat pels serveis secrets. I fixeu-vos que la repressió i la violència sempre ha de tenir un caràcter simbòlic molt important. Argala havia de ser mort el dia 20, perquè era el dia també que havien matat a Carrero Blanco. M'he oblidat de dir-vos que ell, Argala, és també un dels màxims protagonistes de l'Operació Nogro, dels que van matar a Carrero Blanco. Llavors, com que havia de tenir, la seva mort havia de tenir tot aquell caràcter, diguem-ne, alliçonador, la bomba a sota del cotxe, igual com també havien matat a Carrero Blanco, enteneu, no? Tota la lectura simbòlica, això s'havia de produir el dia 20 de desembre. Els hi va sortir malament perquè aquell dia Argala va decidir no sortir amb tot el dia de casa i per tant ho van haver de fer el dia 21. N'he volgut fer referència perquè mostra les dues cares de tot el que està passant. Una cosa és el que està passant de cara a l'exterior amb una transició modèlica, però simultàniament la guerra bruta, el terrorisme d'estat continua amb ple rendiment. Vaig acabant. L'aprovació de la Constitució obre el camí a l'Estatut d'Autonomia. Dèiem que la Constitució és el gran exemple d'aquesta política de pactes i de consens i, evidentment, la seva derivació pel que fa a Catalunya la tenim amb l'Estatut d'Autonomia. Quins són els resultats del referèndum de l'Estatut d'Autonomia del 25 d'octubre del 79? Doncs, per una banda, us he volgut destacar una campanya amb escassa oposició i poc entusiasme. Ja aleshores, el 1979, ja d'alguna manera ja es comença a posar en evidència que aquella política de pactes, aquella política de consensos, aquella democràcia tutelada va en detriment de la mobilització social. Només hi participa un 59% de l'electorat, això és poquíssim. El primer referèndum d'Estatut d'Autonomia després de la dictadura de Franco, sembla que la participació hauria de ser molt i molt gran. Apenas va, com dic, participar un 59% de l'electorat. I si anéssim veient les diferents convocatòries electorals, de tots aquells anys veuríem que cada vegada hi participa menys gent. Vull dir que tota aquesta atonia, tot aquest poc entusiasme ja s'està posant en evidència. I en aquest sentit vull remarcar que les forces independentistes opten clarament per l'abstencionisme, igual com havien optat també a la Constitució. Deixeu-me dir que en aquells moments els únics que defensen el dret a l'autodeterminació obertament a favor de la independència, contra la transició, contra la Constitució i contra l'Estatut d'Autonomia són els diversos grups independentistes, que són molt pocs, deixeu-m'ho dir, perquè ara sembla que tothom li han agafat entusiasmes independentistes, però en aquests anys de la transició les diferents forces polítiques totes abracen entusiàsticament tota aquella reforma política i, de fet, l'Assemblea de Catalunya acaba d'una manera força trista, diguem-ne que molt abandonada pels uns i pels altres. I ja simplement per acabar, perquè si no la Mercè no la deixaré parlar,
el que simplement volia apuntar és que tota aquesta transició postfranquista que hem definit com a transacció amb tota aquesta política de pactes, el que fa és establir un marc estatal que de tota manera tampoc ha estat capaç de solucionar els conflictes derivats de la seva naturalesa. Penso, i a més ho dic, és la meva opinió particular, però diguem-ne que me la crec, penso que el millor que ens ha pogut passar als independentistes d'aquí de casa nostra, el millor que ens ha pogut passar és tenir un estat absolutament ineficaç i absolutament incapaç de marcar i de dibuixar un marc estatal, a diferència de França, amb unes estructures d'estat fortes, eficaces, etc. I en aquest sentit, tant la Constitució com l'Estatut d'Autonomia, que són els exemples paradigmàtics, diguem-ne que d'alguna manera ens han anat prou bé, perquè en la mesura que s'han mostrat que són realment inútils i que només condueixen a una via morta, doncs això diguem-ne que d'alguna manera a nosaltres ens ha servit per continuar reivindicant que tot allò de després del 1975 en molt bona mesura va ser un frau. Mercè. És que he anat molt ràpida, però vaja, jo penso que després, vull dir, pregunteu, opineu, el que vulgueu. Sí? Perquè és que hi ha hagut d'anar a la velocitat de la llum. Mercè, vols...